El meu nom és en Jordi García Ojalvo, soc professor del Departament de Física i Enginyeria Nuclear del campus de Terrassa de la UPC i treballo en qüestions més aviat de ciència bàsica, física no lineal aplicada a diferents tipus de sistemes biològics i tecnològics. La nostra recerca la publiquem habitualment a tres tipus de revistes. De forma tradicional s'ha vingut publicant a revistes comercials, però en els darrers anys, en el camp de la física, durant fa bastants anys ja es va estendre molt la utilització de bases de dades lliures d'articles, com per exemple Archive, que està situat a la Universitat de Cornell, a la biblioteca de la Universitat de Cornell, i aquesta la fem servir molt a la física, simplement per donar a conèixer les nostres investigacions. Aquests articles es pengen a la web, són d'ús completament lliure i d'accés completament lliure, i és molt útil per donar a conèixer de forma ràpida els teus resultats, encara que no hagin passat per un procés de revisió com el que un podria tenir una revista estàndard. I em sembla molt útil en particular aquest esquema per això, perquè un pot fer conèixer ràpidament els teus resultats i la gent, els científics i la gent en general els pot veure immediatament, mentre que una revista comercial, el procés des que tens els teus resultats fins que es publica pot anar ben bé fins a un any. Últimament ha sorgit el moviment d'aquest més tipus Public Library of Science, el PLOS, que també hem començat a publicar allà, que és una mica diferent perquè també és open access, el que passa que això és una revista més estàndard en el sentit que hi ha un procés de revisió per altres científics, d'alguna manera la qualitat està una mica més assegurada, si es vol. La diferència amb revistes comercials és que és l'autor el que paga per poder publicar i llavors l'accés és completament lliure per tothom. A mi em sembla també molt interessant aquest mecanisme, perquè també és una manera d'extendre l'impacte que pugui tenir la nostra recerca. La gent ho pot, tant científics com no científics, poden veure-la via web de forma gratuïta. Llavors, val la pena que els científics i els organismes que financen la nostra recerca dediquem una part del finançament que tenim a pagar, d'alguna manera, a sostenir el cost de la publicació en aquestes revistes, que són només electròniques, simplement per donar més accés a tothom als nostres resultats. No veig cap problema en el sentit que hagi de donar... O sigui, per mi l'open access, l'accés obert, no és un problema d'haver de donar els meus drets d'autor a tothom, perquè al cap i a la fi el que un vol com a científic és que la seva recerca es conegui. Una vegada ja està feta, que la gent la conegui i la faci servir com més li interessi. De fet, ja donem els nostres drets d'autor a les revistes, a les empreses que publiquen revistes comercials, jo crec que és perfectament factible donar els nostres drets via una llicència tipus Creative Commons. Per tant, em sembla una solució molt adequada.